Bon dia, Manolo. Hola. ¿Te pasa, equipo? Sí. Vale. ¿Qué andan a buscar ya, avui? Sí, vamos a ir a Saforadada. ¿A Saforadada? Sí, Saforadada es uno de los sitios más bonitos para bucear de la zona norte. Hasta tramuntana. Vale. Te va a gustar, garantizado. Vale, perfecto. ¿Y dos? Sortim del port navegant entre els seus dos fars per en poca estona divisar l'imponent silueta de Saforadada, tot un símbol de les nostres costes. Mireu allà dalt, hi ha un niu d'àguiles pescadores. És molt gran, fa d'haver quasi un metre d'ample. Està just on hi ha el forat de Saforadada, 10 metres més cap a dalt. Manolo, me han contado que toda esa vida te has dedicado a la mar. Sí, bueno, siempre he estado relacionado con el mar. Desde pequeño quería ser buchador y ha sido mi sueño realizado. Este sitio es un paisaje submarino de lo más pintoresco. Ya verás cómo te va a gustar. Me haya gustado ya, te has afuera. Sí, pues venga, que... vamos al agua. Hasta ahora. Hasta ahora, Manolo. Ahora no me queda disfrutar. Bueno, venga, adelante. El submarinisme permet viure sensacions extraordinàries. Nedar entre peixos, la llibertat de moviments i, per què no, topar-se cara a cara amb un senyor en fosc. Les immersions en el punt on ens trobam, a més, ens ofereixen una sorpresa. Descobrir una foradada submergida oculta els peus de la que tots coneixem. Al nostre voltant tenim peixos que fugen, d'altres que s'amaguen entre pedres i estrelles de mà de colors vius. Tota la riquesa del Mediterrani al nostre abast. Muy bien. Molt a prop feim un nou descobriment, i és que la famosa Cova Blava de Cabrera no és l'única de les nostres illes. Farem la segona immersió del dia a la Cova Blava de la Serra de Tramuntana. Yo, como estoy mejor debajo que arriba, pues gasto menos aire, llevo una botella más pequeña. Se enseña a entrar en el agua bien, pero esta es mi manera de entrar en el agua, es más cómoda y es la que practico, ¿no? Idò, que passa un altre cop. Aquí de dins, la manera de filtrar-se la llum i el tipus de vegetació del fons donen una claror especial a l'aigua. Les roques que hi trobam amaguen nous secrets, com una morena que no esperava la nostra visita. I també un túnel que ens trasllada fins a un altre punt de la cova. Ha estat una passada. Hem anat a la cova. Hem passat per el túnel, hem vist una morena, un enfós, també l'he vist. Moltes gràcies, Tato, moltes gràcies, Tato, super ta mare. I Manolo, moltes gràcies també. Adéu. Bye, bye. Adéu.